Quan anem a la muntanya, cal saber quines condicions meteorològiques ens podem trobar i com ens poden afectar. Cal anar preparats i segurs i ser conscients que els canvis de temps poden ser molt ràpids i sobtats. La boira a la muntanya és ben freqüent als nostres massissos. Amb visibilitat reduïda podem perdre completament les referències del terreny i arribar a desviar-nos del camí a seguir. Això pot fer que se'ns allargui massa la sortida o que ens desviem cap a sectors on, per exemple, tinguem risc de caiguda. Cal, doncs, preparar i conèixer bé el recorregut previst. Eines com un mapa, una brúixola o un GPS us poden ajudar a retrobar el camí perdut. La pluja ens pot afectar durant tot l'any i pot implicar diferents contratemps. Amb pluja intensa o abundant, es poden produir crescudes sobtades de torrents i barrancs i caldrà parar atenció al seu cabal. També pot implicar despreniments o caigudes de roques. Cal tenir-ho en compte, sobretot en engorjats, en crestes, en vies ferrades o vies d'escalada durant o després de l'episodi de precipitació. A més, si no portem material impermeable i quedem xops, se'ns pot accentuar el fred i el cansament. Un primer pas cap a una possible hipotèrmia. Avui en dia, el pes no és una excusa per no anar ben preparats. Això és una jaqueta de pluma, 300 grams. Això és un impermeable, 50 grams. I això és una manta d'alumini que deu de pesar uns 10 grams i us pot salvar la vida. A mi me l'ha salvat. La pluja, sobretot a l'estiu, pot anar associada a tempestes, és a dir, amb llamps i trons. Si el cel s'ennuvola ràpidament i sentiu tronar, cal evitar l'exposició als llamps. A més, podeu patir ratxes sobtades de vent fort, mala visibilitat o l'impacte de calamars o pedra. Per això és bo planificar la vostra ruta amb indrets de refugi en cas de necessitat. Recordeu que teniu moltes eines per informar-vos sobre les condicions meteorològiques. Sigui abans de la sortida o durant la vostra activitat. Gaudiu de la muntanya, amb respecte i seguretat.